En la calle, que yo gracias a Dios solo he estado unos 20 y tantos días durmiendo por ahí en la calle, han sido durísimos porque pasas un frío en pleno invierno. Me tuve que comprar un coche de segunda mano de 300 euros para poder dormir en él. Aquello era más frío que una nevera y encima un coche pequeñito donde no cabía ni a lo largo y lo pasé terriblemente mal. Luego también tener que pedir para comer también me ha hecho un poquito mella porque yo nunca lo había hecho eso y cuesta que la gente abra sus corazones y te ayuden para que puedas simplemente alimentarte. A Limass no ens podem permetre el luxe que hi hagi una sola persona dormint a peu de carrer. Això és motiu més que suficient per tal que trobem alternatives i cerquem solucions a un sistema que no està donant resposta a dia d'avui. Vàrem trobar-nos amb una problemàtica en la gestió de lo que és tot el sensellerisme i ara anem fent feina per trobar solucions. I aquesta passa que estan donant amb aquests dos serveis, de primer de llar i llar en suport, mos duen en aquest canvi de model i a fer feina centrada en les persones perquè ells puguin ser capaços a través del seu dia a dia, trobar solucions i sortir d'aquesta situació en la que se troben. A Mallorca, segons el darrer recompte de persones sense sostre, 209 persones dormen a peu de carrer. No ens podem permetre el luxe que hi hagi una sola persona dormint al carrer. Això és motiu més que suficient per cercar alternatives i trobar solucions a un model que sabem que no està donant respostes a totes aquestes persones. Aquest programa se poden beneficiar qualsevol persona sense llar que estigui en situació clara d'exclusió social, diferenciant, perquè són dues metodologies diferents, en Housing First i en Housing Led. En Housing First és qualsevol persona que està al carrer i en Housing Led és bàsicament qualsevol persona que està en nostres albergs. El model de Housing First, Housing Led és un nou model d'atenció sostenible econòmicament perquè deixem d'utilitzar recursos especialitzats que són molt costosos i també sostenible socialment perquè són unes polítiques centrades en les persones i que milloren la seva qualitat de vida. Mi monitora me comentó que había un programa nuevo en Mallorca que buscaban casas para gente para sacarlos del albergue y de esa manera llegué aquí. Conocí a Juanfran, que es mi trabajador social de aquí de la casa y gracias a él y a Dulce, que es mi monitora de Caladiaca, pues he llegado a este lugar y estoy súper contento de estar aquí porque me ha cambiado la vida. Primer de llar, que se basa en la metodologia Housing First, bàsicament la persona, la idea és que quedi a viure en aquell pis, d'acord? En canvi, Housing Led, llar en suport, la idea és que aquelles persones, quan ja són diverses persones que habiten en un sol habitatge, s'han de plantejar quin futur volen per la seva vida i normalment hauran d'arribar a sortir d'aquell pis, se suposa que en la situació resolta. Els serveis de primer de llar i llar en suport suposen un canvi de model en el que és l'atenció a les persones sense llar. Posam en el centre el que és el dret a l'habitatge i el dret a l'autodeterminació de les persones i, per tant, elles mateixes poden tenir unes eines que els ajudin a desenvolupar-se. Nosaltres simplement els acompanyam. Bueno, el cambio que he dado al estar en esta casa ha sido un cambio genial. Aparte de conocer nuevos compañeros en la casa, porque somos 4 viviendo aquí, dormimos tranquilos, podemos dejar el teléfono cargando en la cocina, en el comedor, en cualquier lado, que sabemos que no nos lo van a robar. Todo ha sido un cambio radical, se podría llamar así.